I ara el que fem és obrir un temps destinat al GOP. En aquests espais que compartim amb el COP Menorca, avui saludem a Oriol Radalga. Oriol, bon dia. Molt bon dia, Lluís. Ens fa moltes ganes i il·lusió que hi hagi un concurs que organitza el COP. Sempre per als concurs és una qüestió un poc en l'oportunitat de permetre'ns participar, perquè és una qüestió divertida, perquè és una qüestió en la que podem mostrar les nostres destreses i que està enfocat particularment en aquesta ocasió amb fotografia. Sí, totalment. Te faré una petita correcció d'entrada, perquè hem estat autoconvencent-nos molt de això que te diré, i llavors ara necessit com reafirmar-me perquè tinc tota una feina molt feta. Li hem posat certamen i no concurs aquesta vegada. És una tonteria, però és interessant perquè surt d'aquesta lògica potser tan competitiva i es planteja més des de l'art i des de compartir per una afició comuna, com deies, però amb una lògica diferent, potser. Per això com duc molt de temps pensant en aquests termes, i ara anem a defensar aquesta idea d'anem a fer un certamen de fotografia. Què diferència un certamen d'un concurs? Aquesta tendència menys competitiva, una altra vegada, més de participació altruista, si li vols, l'art per l'art, no? Sense d'esto. I que podríem pensar que tal vegada és vinculat al tema de la natura, perquè ho organitzeu des del GOP, però està més ben enfocat al que és una qüestió no únicament tan natural com social, o de tot el que conlleva el Port de Mó. Exacte, no sé si ho recordaràs, però fa cosa de 3 mesos, 2-3 mesos, vam presentar la campanya Recuperem el Port de Maó, juntament amb 3 altres entitats que estan treballant, que valoren, que estimen esport. Són 3 entitats que són associacions d'aquí de Mó, que s'estimen esport de Mó, s'estimen la badia des de potser perspectives diferents, però amb un fi comú, que és que tinguem un port, que mantinguem un port igual de polit com l'hem tingut durant molts d'anys, i que totes 4 han coincidit en que hi ha una preocupació al voltant d'aquest voler conservar esport amb l'esplendor i la màgia que li daim. Llavors aquestes 4 entitats, com te deia, fa 3 mesos, en qui el GOP està inclosa, però també hi ha Associació de Marristes de Junquet, que és gent que fa nàutica social, nàutica popular, això de poder anar, que tothom pugui accedir a la seva tèquina o al seu lleut a anar a disfrutar i gaudir de la mà, i doncs s'encarreguen més de fer aquest tipus de tasques i objectius. Després també hi ha Amics d'Esport, Amics de la Mà, Port de Mó, que tenen per objectiu aquesta gent treballar i estimen i adoren el tema de la vela llatina, les veles clàssiques, la navegació tradicional. I després també tindríem una tercera pota, que són la gent de Casetes de Vorera, que s'encarreguen de preservar tot aquest patrimoni arquitectònic marítim i litoral, que n'hi ha tant en Esport de Mó i que n'hi ha tant que s'està perdent, també. Llavors, aquestes 4 entitats, i el GOP, que ja coneixem, aquest és el petit rinconet del GOP, com deies bé, i aquestes 4 entitats, bàsicament, ens vam juntar fa uns mesos per presentar la campanya Recuperem Esport de Mó, ja amb una voluntat un poc més propositiva, no només de denúncia, sinó també de proposta. Vam fer com un catàleg de valors naturals i patrimonials, crec que és molt complementari, i vam anar a l'Ateneu i vam presentar, juntament amb en Joan Alemany, una persona com que amb moltes coses a dir sobre Esport de Mó. Per seguir donant veu en aquesta campanya, Lluís, aquí és on s'emmarca aquest certamen de fotografia. Sota els valors d'aquesta campanya, sota els valors d'una idea de Port de Mó compartida entre diferents perspectives, diferents mirades, és d'on surt aquest certamen i des d'on s'enfoca. El Port de Mó sabem que és molt gran, a nivell natural d'un dels més grans que existeix, i també significa molt divers. Moltes coses passen dins el port. Algú deia en algun moment que com a Puertos del Estado se n'encarrega de la gestió, segurament des d'una oficina a Madrid es pensen que ho poden gestionar com si fos altre dels Puertos del Estado que hi ha per la costa espanyola. Però no hauria de ser així, tenint en compte precisament que hi ha molt més l'element humà, mediambiental, que hi juguen un paper molt important i que sembla que ningú se n'han recordat, no?, molt de temps. Totalment. Sí.
plantejar que hi hagi ports de l'estat que siguin de caràcter comercial i d'ús intensiu, on les mercaderies són la prioritat i el transport de mercaderies i el comerç és la prioritat, s'entén perquè és necessari i és important, però són ports artificials que s'han construït un poc per aquesta idea, per aquesta activitat, i la infraestructura està habituada a tot això de manera una altra artificial. En el Port de Mo trobam un altre paisatge, trobam un altre espai completament diferent, però que es gestiona com aquests altres espais. I sí, supos que els centralismes moltes vegades cauen en aquesta idea de beneficiar tothom de la mateixa manera, però sense tenir en compte els localismes, o gestionar tot de la mateixa manera sense tenir en compte els localismes, i aquí jo crec que està passant aquesta problemàtica. I moltes altres que se'n deriven d'aquesta central, no? Però sí. Aquí, per exemple, tenim un dels eixos centrals d'aquesta campanya que pensam que seria clau per revertir la situació de desavantatge que tenim, que se genera en el Port de Mo en molt de casos, no només en l'àmbit ambiental, sinó social també i cultural, és el tema de que tot el Port de Mo, la zonificació d'ordenació de la badia és de zona 1, que vol dir que és d'ús intensiu i vol dir que tot el port pot ser tractat com si fos una escullera artificial. I el Port de Mo hi ha zones altament riques en valors ecològics que ara mateix no necessiten d'una avaluació ambiental per fer qualsevol activitat per justament aquesta ordenació. Això respon a tota aquesta lògica centralista, aquesta lògica de port comercial. Bueno, sí, hi ha coses. Jo crec que, a més, hi ha que saber que hi ha com una mena d'aproximació o acord que teniu amb Mare, que és el certamen de fotografia de la Fundació Marelles. Com pot ajudar això també a donar-li visibilitat? Perquè essencialment es tracta de que aquestes fotografies més de caràcter narratiu, que posaves aquí al certamen, serveixin un poc per evidenciar el que estàvem comentant, no? Però com encaixa o com pot ajudar, per exemple, aquesta col·laboració amb Mare? Bueno, Mare són una gent que és molt experta en tot el tema de fotografia i tot el tema de conservació marina, lliguen aquestes dues disciplines, diguem, i és sé que aquesta gent, part dels seus objectius són molt compartits amb la campanya de Recuperem el Port de Mo, i entre diferents converses ens van dir que estaven molt interessats en donar un cop de mà, perquè era molt important intentar defensar tots aquests valors, no?, que estem parlant fins ara que s'estan deteriorant, i dintre aquesta lògica de conservació i, a més, amb aquesta professionalitat amb la qui treballa a Mare, perquè és un certamen amb molt de rigor i amb molt de criteri, mos complementam de qualque manera i col·laboram per donar-li una solidesa a tot això. És la primera edició d'aquest certamen? Sí. Imagina que això funciona, agrada, es perpetua, i d'aquí 10 anys tornem a fer aquesta entrevista. Quina imatge t'agradaria que hi hagués del Port de Mo d'aquí 10 anys? Per jo l'idea és que com es tracta d'un certamen de fotografia narrativa en clau de denúncia, en certa manera hi ha un poquet d'aquesta intenció, aquest objectiu, com volem mostrar, no només el que hem de conservar, perquè moltes vegades podries caure amb aquesta foto postal, o no volíem entrar en fotos paisatges, amb una posta de sol bucòlica i un entorn preciós i conservat. Això ja sabem el que estimem, el que valorem. El que volem veure és, a partir de les pressions a les que està sotmès tota aquesta màgia de paisatge i tota aquesta màgia de valors naturals, denunciar que ho estem perdent, no? Doncs, Oriol Rodelga, moltes gràcies per haver-ho compartit avui amb nosaltres al programa, i fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres i a tu, Lluís.